molt de Déu, no li faig el contrari de res. Però, si en aquell temps, amb les aventetes de les obres de l'altar major, no me miro d'aquesta cara. Parlant d'un altre tema, quin era el problema moral que ha dit que m'havia de consultar, Una cosa molt simple, però bastant amargada. Perdoni, és una qüestió de veritat i mentida. Així no hi haurà problema, no. Digui'm veritat. La veritat sempre endavant. Fins i tot quan pot arribar a perjudicar l'honra d'una altra persona. Així ja entraríem dins el capítol de les excepcions. Alerta. Anem per part, I aquesta altra persona té bona fama o... O canvia la veritat que l'ha de deshonrar, boníssima. Freqüenta molt l'església i fins i tot té familiars sacerdots. Perdoni, però sí, li hauré de fer dues preguntes més, idò. Les que vulgui. Primer de tot, naturalment, s'hauria de mirar si aquesta veritat en qüestió, en cas de quedar oculta, faria mal a ningú. Només un vell gairebé descregut que de jove no va haver de menester escala. Què li passa? Perquè ha quedat tan denegat, No res. Que si encara haurem d'estudiar escassament deteniment, no? Els moralistes, diguem-ne escolàstics, no s'hi rompis cap, sant home. I ara no ha dit que només volia passar una estona. Carai, fill, en reflex. És que també tenia ganes de fer un estirament. perdoni. I vostre amic, no en parla més. Comprendrà que no me pugui enredar en punyetes deontològiques, ja que d'aquí 3 hores me'n torno a Inglaterra. De manera que el deixaré depositar-hi un cop més. Però no se faci il·lusions, no seran per l'altar major. A Pere s'anirà pagant els estudis d'en Macià i la renta del pretendent de la Catalina. Això darrer només quan l'encalci perquè en d'aquí 3 mesos. Si deixàs de festejar la meva neboda, li passarà el subsidi a ella, naturalment, tota vegada que no abandoni aquestes escoles de poble tan incomprensiblement mal pagades. Més en van, per aventura n'enviaré més. No ho crec. Déu-me, no pensa tornar a pos? No, senyor. Però... Que tampoc s'explica com el dimoni m'he criat a vostè que fes aquest favor. Norma, per ventura, és una manera de dir-li que me perdonis les impertinències que m'ha hagut de contar aquestes setmanes. Li promet que no eren personals. O que sempre he tingut la convicció de que normalment la majoria de capellans no cregueu realment en Déu. Tots sou molt bons administradors. Però, molt de Déu, si aquesta vegada ni l'he tocat, Ricani, senyora, li falta que la nena estigui a banda de l'Iran. Ja ho val, amb aquesta dona, ja ho val. Tot una torn. la batí, a gust. Beneí, senyor Joan, beneí. No me confongui que estigui jove, ja està fent un estament. No, senyor. Ara també m'he cremat durant un poc més així de motonàutica. Vol dir que t'agrada més la vela? Dues o tres vegades més. Això